Una bona representació de les pastisseries de Figueres han tornat a la Rambla aquest dissabte per oferir els seus productes. És la segona edició de Figa Dolça que promou Comerç Figueres. Xuxus, flaones, brunyols i tota mena de pastissos, des dels més tradicionals als cupcakes. Hi han participat Fàbrega, Iris, Tall Dolç, My Hands Do, The Sweet Lab, Xuxu de Can Castelló i Batuts. El celler i la vinyeta hi ha posat els vins dolços per acompanyar els pastissos i també hi ha participat l'Escola d'Hostaleria de l'Institut Oliva Gran. Una jornada que ha portat moltes famílies al Passeig Figuerenc. S'hi celebren tallers i actuacions musicals com la dels Xivarri en Drama. Per tots els que vulguin ser tocats, per tots els que vulguin ser volats, us presento la República de la Tramuntana. Tramuntana.